Doncs bé, cada any la Diputació de Barcelona, quan arriba el Dia Mundial del Consumidor, fa una sèrie de campanyes. Aquest any hem volgut incidir en les garanties del producte fresc, és a dir, què ha de demanar el consumidor quan va comprar producte fresc i què ha de trobar en l'etiquetatge. Doncs bé, nosaltres el que fem és produïm tota una campanya que la traspassem a tots els municipis perquè s'hi puguin adherir. Realment és una campanya que té molt d'abast perquè és a tota la demarcació de Barcelona. Nosaltres fem tot el que és la producció de tot el discurs, el paper, tot el que s'ha de publicar, i el que s'aconsegueix d'aquesta manera és arribar al màxim lloc possible i als màxims ciutadans possibles. La Diputació de Barcelona, quan tracta amb el consumidor, ho fa de dues maneres. Bé, ho fa mitjançant el que són les oficines mòbils, quan es traslladem al territori en aquells municipis on no hi ha oficina de servei d'atenció al ciutadà en tema de consum, o bé ho fa mitjançant la relació que tenim amb els municipis, amb les seves OMICs, és a dir, les oficines municipals d'informació al consumidor. I en aquestes els hi donem suport de diverses maneres. Una de les maneres és mitjançant les campanyes que engeguem. A veure, el que són les estrelles són el tema tot de serveis, des de telecomunicacions, des del tema de l'electricitat, telefonia mòbil. Realment això és el que té més incidències, és el que més preocupa i és el que més a l'economia també afecta en una casa. Estem parlant d'un percentatges molt alts, tot i que també hem de dir que aquests últims anys també hem estat tenint moltes consultes sobre el tema de les clàusules abusives, perquè realment ha hagut un boom, ha hagut una crisi de consum en aquest àmbit i hem afrontat també aquests últims anys el tema de les clàusules de consum de les hipoteques. Però realment cada any es repeteix tot el tema de serveis, telefonia, telecomunicacions, tot el que afecta a la casa és realment el que ens acaba tenint més incidència. És totalment un assessorament gratuït, un assessorament que el té tota la demarcació de Barcelona, ja sigui per nosaltres a Diputació directament, ja sigui mitjançant els municipis. Els ciutadans l'únic que tenen que fer és adreçar-se al seu ajuntament i allà on els hi poden donar directament el servei els hi donaran, i si no, els atendrem també nosaltres també gratuïtament.